nombre de detinguts és incert. A les 6 de la vesprada la delegació del govern parlava de 14 persones detingudes, però nosaltres hem presenciat després d'això més detencions. Són 6 hores ja d'alta tensió així al centre de València. La policia ha carregat moltes vegades contra els estudiants, fins i tot hi ha hagut agressions contra alguns vianants aliens a tot això. Nosaltres acabem de presenciar així a les nostres esquenes una càrrega espectacular. Els furgons antidisturbis, que en són molts, han avançat contra els joves i frenaven als seus peus quan estopetaven als seus peus. Hem escoltat també 3 llançats a l'aire, suposem. Això està passant al centre de València, a les esquenes de l'Institut Lluís Vives, on els estudiants s'han reagrupat després d'una vesprada de carreres i de persecucions per tot el centre. La policia amb la porra amb la mà. La delegació del govern parla de joves que busquen violència, d'encaputxats. Nosaltres no hem presenciat cap persona que anara encaputxada, només joves, menors, molt joves, recordem que és gent de secundària i de batxiller, que s'encaren amb indignació amb la policia perquè no entenen per què no els deixen manifestar-se pacíficament. El moviment estudiantil ha assegurat que no abandonaran les mobilitzacions fins que no deixen en llibertat totes les persones que han sigut detingudes. Esta és la 4a jornada, com dèieu, de protestes i la 4a jornada que s'està gestionant amb molta violència i que això s'està denunciant per part de moltes veus. Les càrregues policials han estat constants des que a primera hora de la tarda els estudiants de secundària s'han començat a manifestar. Mis órdenes son, si no despejan la calzada, están ocasionando un gran trastorno y procederé a detener a los que enganchemos por desobediencia. Les aviso para que lo sepan. Si no liberan a los detenidos, esta lucha es de sangre y fuego. Com a mínim una persona ha resultat ferida i la policia ha fet diverses detencions, entre aquestes d'alguns menors. Que estábamos en esa acera, se la han cargado ahí, se la han llevado ahí delante. Esto es y aparte estos señores no hablan, no dicen dónde van, es una menor de edad y esposada. No han dejado ni que la familia hable con ella, es una menor de 17 años que ni estaba en la manifestación. Tot ha passat als voltants de l'Institut Lluís Vives, al centre de València, on uns 300 estudiants han començat la protesta. L'objectiu era tallar el carrer durant mitja hora contra les retallades en educació i per cridar contra les detencions que s'han fet des de dimecres passat, quan van començar les manifestacions.